Ara un altre factor evolutiu o factor de canvi evolutiu. Hem vist la deriva genètica, hem vist l'efecte coll d'ampolla a l'atzar i anem a veure també l'efecte fundador, que també és qüestió d'atzar. D'acord? Anem a una població de marietes que tenen aquests fenotips i òbviament això es tradueix en uns genotips determinats i per tant en uns al·lels concrets i a una proporció al·lèlica concreta, és a dir, una freqüència gènica concreta d'aquesta població d'aquí. Anem a suposar que aquesta població viu en aquesta zona, que està molt allunyada d'una illa que fa temps que ha aparegut, però que en aquesta illa no hi ha marietes. Ha estat colonitzada per altres espècies de vegetals i d'animals, però les marietes aquí no existeixen. No ha aparegut cap organisme que hagi evolucionat a fer marietes aquí, per exemple, o alguna espècie semblant a les marietes. Llavors anem a suposar que en aquesta població d'aquí, un dia X determinat, bufa molt de vent, la distància és suficient com perquè per si soles no hi puguin arribar, i algunes d'aquestes marietes que estaven volant per aquí els enganxa a la tramuntana i se'ls emporta cap a aquesta illa d'aquí. Anem a suposar que són aquestes dues de color verd. Òbviament es podria haver portat alguna de vermella, però l'atzar ha fet que les dues que en aquells moments se'ls emporta el vent siguin aquestes de color verd. Òbviament la proporció d'aquesta població haurà variat, però aquesta població seguirà evolucionant, és una població molt gran i per tant l'efecte que té això és molt poc, però en canvi aquestes marietes quan arribin aquí, recordeu que quan una població canvia de lloc, l'organisme canvia de lloc, però els gens que porta van amb l'organisme, és a dir, els al·lels que porta es mouen amb l'organisme que conté aquests al·lels. I per tant aquestes dues marietes que arriben aquí, en aquests moments quan es reprodueixin, el que faran òbviament serà donar marietes de color verd. Faig color, però podria ser qualsevol altra característica, no té per què ser el color. En aquest cas d'aquí el color és més evident i és el que nosaltres veiem. Llavors, a partir d'aquí, aquestes marietes, quan es reprodueixin aquí, el que faran és originar una població de marietes de color verd. És a dir, els al·lels verds tindran una proporció superior, o quasi bé el 100%, de freqüència gènica en funció dels individus que hagin arribat fins aquí. Doncs aquesta població, diguéssim que tindrà un procés evolutiu diferent que la població inicial. Per què? Perquè les freqüències gèniques d'aquesta població són diferents d'aquesta població. La selecció natural aquí actuarà d'una determinada manera i aquí actuarà d'una altra manera diferent. Llavors aquestes poblacions al llarg d'un temps divergiran. I és possible que al cap de molt temps també això formi una espècie de marietes i aquí es formi una altra espècie de marietes i que no es puguin creuar entre elles. D'acord? Això és el procés evolutiu ja normal de mutació, selecció natural i definició d'espècie. El qual tenim que per atzar, és a dir, per deriva genètica i concretament per l'efecte fundador, unes marietes fundadores van sortir de la població inicial, van arribar en aquest lloc verge per les marietes, van trobar un lloc per viure i reproduir-se, s'han reproduït i per tant totes aquestes marietes d'aquesta població han derivat a partir dels al·lels que havien arribat. En aquest cas d'aquí han arribat els al·lels verds i per tant les dues poblacions són bastant diferents des del punt de vista a vegades fenotípic, però també des del punt de vista de les freqüències gèniques. Això també és un procés evolutiu. Cada una d'aquestes, un cop hagin fet les seves migracions, diguéssim, evolucionaran cap a línies diferents. És a dir, hi haurà una divergència evolutiva en les dues poblacions que s'han separat.